¿Pero qué vos, repasar la sí, sí. Vas a repasar. Jo te puc dir poc d'això perquè jo tinc 48 anys. A lo millor ta mare, si m'ho explica, com estan els quartos, la cuina, com estava d'anar. Havia aquí quadra? Quadra, no. Jo no escut. Passa, passa. Sí, sí. No, no, però això no se nota. No, però que a mi no me saques, eh. Vale, vale. Digue'm. Havia en aquesta coveta, havia quadra o...? Jo... La cova esta... La cova esta... Pues... No, no, guarde, guarde. Digue, digue. Vinga. Quadra i no sec aquí. En la gotera, eh? Sí. Sí, en la gotera. A vostè com li diu, eh? I l'han posat a mi aquí. Isabel, Isabel. Jo soc filla del tio Vicente l'Esquilao. Vicente l'Esquilao. Vostè és nascut en Albatera. En Albatera, sí, en Albatera. Jo era menueta. Com m'ha portat aquí? El xic estava fent... Com li diuen d'apellits, a vostè? Un reportatge d'escoves per fer un llibre. Com? Isabel Molina Santos. Isabel Molina Santos. No puc parlar de... Tranquil·la. En quin any va nàixer, vostè? En el 26. 26. Digue-me. En el 26. I la cova que la van comprar? Sí, la cova va comprar aquí. I aquí estem tant d'anys. La cova, la cova... En quin any se va comprar la cova? A on? La cova... No sé si se corta d'allà. A qui perteneixia l'antigua? L'any 60... 50... En l'any 60... És que està un poquet, que no. Ja, Vicente, vine aquí, que te pregunta... Està sol, està sol. La cova. Jo sí que també mareixi. Que te pregunta, xic. I tu li contestes. En quin any van comprar la cova? En quin any? Sí. Ai, mare, ja... No se'n recorda. Però se'n recorda de qui era antigament? De qui era la cova? De qui era la cova? Eh? La cova esta, de qui era? La cova? Sí. De qui? Ai, mare. La vam comprar ja fa temps. Ui. Vostè? La cova era menueta. La cova has de comprar a nosaltres? De qui era? De qui era? Jo era una xicona menueta. Pare d'ell. No, ja, però has de quedar-nos... És que aquí vam viure, som pares d'ells, la germana... Diu que va néixer en Albatera, que els seus pares eren d'Albatera o és que va... Però ma mare era... No. ...de València. Ma mare. Ma abuela és d'un poble de València. I ma abuelo va néixer... De Redovan. De Redovan. És que ma abuelo se dedicava a esquilar someres i... Sí, burros que hi ha. I burros de nans, de nans. Però és l'ofici que buscaven de nans. Però... Els abuelos ja estan morts, ja fa molts anys. Entonces, què li diuen? El Vicente, l'esquilador, m'ha dit, no? Sí, el Vicente, l'esquilador. Sí, l'esquilador. Ara té passe, ara té passe, però antigament era tot de terra. Aquí no, aquí hi havia cement. Aquí ho sé. Ho vam fer de cement, ara està... De baix de cement hi ha les rius, això ara és un palacio, però d'anar estava tot de terra, això està lluny per mon pare, tota la cova la fem mon pare. I la cuina antigament estava... Allí, allí. Per favor? Passa, passa i dura. L'únic que hi ha quatre cacheros ara, la cuina està com estava. Millor que estava, estava. Millor que estava. El foc que se feia ahir en terra? El foc se feia en terra, en llenya. La cuina aquella té 4 dies. Claro. Bueno, han tingut més cuines que aquesta. Claro. Sobre la marxa, pues, s'ha pogut renovar molt bé. Però
Hasta ahora se puede ver, pero además era todo de bolos, ¿eh? Sí. El techo todo de bolos. Sí. Hasta ahora están lluvias, pero mi padre, y ya fue un montón de años. ¿Eso que era el cuarto del frontó, que diuen? Això, el cuarto del frontó, però això ja és dormitori. Que és on dormen vostès? Claro. I aquí que havia, un altre quarto o el van tapar? No, això, ahí no hay cuartos. Un canteret. Allí havia un canteret. Ah, sí? Sí. Però ahí, hasta pues, van venir uns homes a posar la madera aquesta perquè no se fera humitat ni res en les parets. El canteret que estava ahí mateixa? Sí, ahí. El canteret ahí. Aquí. O ahí. Aquí on estava. Antiguament. Aquí no hi havia paus. I aquesta porteta que hi havia aquí, què és? Pues aquí hi havia... Ai, pues... Ahí, un quartet per posar unes coses ahí també. Però de moment de dormitori se pot dormir, però ahí hay una finestreta. Ahí hay una finestreta. Però de moment de dormitori, pues... Esta cova no tenia llumbrera, no? No. Llumbrera no. No. Una finestreta que és la que està en el carrer. Sí. I que anava a dir-vos, quins eren els veïns que vivien antigament aquí, a un costat i a l'altre? Mare. Què vos recordeu? Jo pot dir-te d'això perquè tinc 48 anys. Sí. I vostè, se'n recorda d'algun veí? Jo me'n recordo quan estava allò a Calzira. Treballava en Calzira? Sí, i ahí me vas por allá. De què feia vostè ahí en Calzira? Pues yo estaba... O me quedaba. No, Isaac, sí. Pues on la quedaba? Me vas por allá en el 50, te digo. Ella se va accidentar en Calzira en un això... En el 50. De maeses, se'l va enganxar en un engrane d'aixòs, se veu que la va pisar uns engranes, una maixa que llevava. Una maixa. I li va pillar el braç, si no se dona compte, pues la xepica tota. Mare meva. Sí, sí, sí. Però ja estem parlant fa més de 50 anys. I li van donar la baixa i tot això? Sí, la baixa, sí. El tio Zira... La va llevar a Madrid perquè no perguera el braç. Li van posar tornillos. Ah, ja no estan. Li van posar tornillos. Les persones. Ja. Saps que li pagaven antiguament de pensió? Molt. Un duro al dia. Quan li va passar això, no? Un duro al dia. I ja des de tots ja no va tornar a treballar? No, claro. I està inútil i a part està operat del coll. I ton pare en què treballava? Mon pare ha treballat en l'obra, ha treballat en el camp, ha fet vendimies, el que sia. Ja. A la serra, el que sia, ja com està. I entonces llevava algun carro, alguna mula o anava simplement? No. Ell tenia de nans una bicicleta que ja no la tenim. Anava a Regos de Levante a treballar allà baix en una bicicleta d'aquestes antigues, però això ja no ho tenim. Com li diuen a ton pare? Vicent. I els apellits? Vicent de Marcià. Alfonso. Alfonso. L'any de naixement no te'n recordes? Ell és de l'any 24. Ell va ser vint paterna. Va fer 3 anys de mili. Claro. En tota la fam. Han patit els dos, igual que un o que l'altre, han patit molt per poder tenir un tros de techo, saps? Han patit un muntó. I jo, clar, jo no... La meva història, doncs... Jo ja llevo molts anys aquí, que no puc així, estic en mans de València. I jo no cobre un duro, estic en mans de juís també per una pensió. Com és quan se van casar? Vaig amb vosaltres, jo i el meu home. A la presó anem? Però
Esta chica ha vingut a retratar. Mamà, l'abuela de ma mare que ha mort i mon tio Carmelo, ese va morir també. L'abuela de ta mare o sa mare? No, esa és mare de ma mare. Ah. I el Carmelo és fill de la dona esa que hi ha, que va morir també. Ton tio? Sí. I ese retrato gran, esa és ma mare quan era jove. Està tot molt ben arreglat. Claro. Ahir, que és quan vas fer tu la mili, també? Sí. No, ese és mon germà. Ah, ton germà. I jo me vaig lliurar a la mili perquè tenia un quiste aquí en el braç i tenia que operar-me i tal.